Ils ont partagé le monde, plus rien ne m'étonne, plus rien ne m'étonne, plus rien ne m'étonne. Ils ont partagé le monde, plus rien ne m'étonne, plus rien ne m'étonne, plus rien ne m'étonne. Si tu me laisses la Tchétchénie, moi je te laisse l'Arménie. Si tu me laisses l'Afghanistan, moi je te laisse le Pakistan. Si tu ne quittes pas Haïti, moi je t'embarque pour Bangui. Si tu m'aides à bombarder l'Irak, moi je t'arrange le Kurdistan. Bueno, esta és la segona activitat que fem la gent de l'equip B, la gent de Silla, i avui no hem eixit a la Bufera, no estem en el poble de Silla, sinó que hem vingut a Picassent. Voldria agrair a Elsa Tronchoni especialment, però també a l'Escola Municipal de Teatre de Picassent i a l'Ajuntament, el fet que ens hagin acollit per a realitzar la nostra activitat. Hem vingut al teatre, hem vist una molt bona obra, Frics, que ens ha agradat molt, i res més. Hola, doncs estem així, després de la funció, molt contents, amb molt de nervis, amb molt d'emoció, i res, que gràcies per haver vingut a tota la gent de València Acull, que ens sembla que el teatre, totes les arts, són universals i són un pont que ens apropa a tots. Vull dir, que vinguin gent d'altres cultures, d'altres llocs a veure teatre, és fenomenal perquè l'art és comú a tots. I res més, que gràcies i que a veure si veniu més. Poca cosa més a afegir, el que ha dit Elsa, que moltes gràcies per vindre, que ha estat un plaer compartir el nostre treball amb vosaltres, i això, el teatre ha de ser universal i més des d'una escola de teatre, en el que es tracta és de fer teixit social, de sociabilitzar i de compartir vivències. Así que, gracias. Bueno, pues hoy hemos hecho una actividad del equipo de Valencia Acoge del equipo B. Hemos estado aquí en la Casa de la Cultura de Picassent viendo una obra de teatro con la gente de los pisos de solicitantes de asilo y bueno, lo hemos pasado estupendamente y esperamos repetir muchas veces actividades como estas. Ils ont partagé le monde, rien ne m'étonne, rien ne m'étonne, rien ne m'étonne.